Lengua catalana y matemáticas son las dos pruebas de competencias básicas que han realizado avui los alumnos de quart d'ESO de toda Cataluña. Un texto de Tirant lo Blanc y una reflexión sobre l'ús d'internet han estat los dos textos de comprensión lectora de la prueba de catalán. Ens han posat dos textos, ens demanaven preguntes. Per mi el segon text era més difícil que l'altre, però bueno. I després fer una redacció de què faria la gent un dia sense internet. Matemàtiques sí que ha anat força bé, o tot hem anat més ràpid. Ens han posat problemes de coses que havíem fet durant aquests 4 anys, bé, aquests 4 anys aquí a l'institut, i no sé, estaven bé. M'han semblat una mica difícils perquè a vegades dubtaves, però tot i això estan bé. Demà al matí els alumnes realitzaran les altres dues proves, la de llengua castellana i llengua estrangera. A la Garrotxa han estat un total de 400 alumnes de 7 instituts els que han realitzat les proves, que enguany eren obligatòries per tots els estudiants. Serveixen per avaluar una mica el sistema educatiu català en aquests moments, també ens serveix per avaluar una mica com està el centre i els alumnes. Bé, els centres ens serveixen per una vegada vistos els resultats per veure una mica allà on estem. Després nosaltres donem aquests resultats als departaments, els departaments en fan una valoració i com que queden reflectits els punts forts i els punts febles, doncs el que fem és mirar de millorar aquests punts febles. Les proves són d'aplicació i correcció externa al centre, pel que s'han mobilitzat professors d'educació secundària d'altres instituts, que són els que donen les instruccions, entreguen i recullen les proves i vigilen les aules. Com que les proves de competències bàsiques no les pot passar el mateix professorat del centre perquè coneix massa l'alumnat, es designen tota una sèrie d'aplicadors de part del Departament de la Generalitat que s'envien als diferents centres, no coneixen l'alumnat i són els que els hi passen les proves. Tot i que aquestes proves no tenen un valor avaluatiu als expedients dels alumnes, els resultats, que està previst que es coneixeran el 7 d'abril, no només es donaran a conèixer als centres educatius, sinó que també s'enviaran informes a les famílies.